Bona tarda. Sé que venim d'un bon dinar, però tot i així us demano que estigueu ben desperts, que la ponència FB ara val la pena. Així com la primera part hem estat parlant de natalitat, demografia, de la importància de tenir fills, ara ve una altra part molt substancial. Un cop tenim els fills, què? Com els eduquem? Quina educació és la correcta a la Catalunya del segle XXI i com podem educar els nostres fills en la catalanitat en l'ambient hostil que tenim avui en dia? Per parlar d'aquests temes tenim, per una banda, a la Dolors Clotet, membre de Renaixença Demogràfica. La Dolors és nascuda a Sant Boi de Llobregat l'any 1993, tot i que va escoltar a Can Guidalet. Ha estudiat grau d'Estudis Literaris a la Universitat de Barcelona i després un màster en Pensament Contemporani i Traducció Clàssica també a la mateixa universitat, a banda de la formació de professorat a la Universitat Autònoma. Actualment és professora de secundària, escriu a la revista Esperit i és membre del patronat de la revista de Català. Si la voleu seguir a TikTok és Can Montserdà i a Twitter Nan Montserdà, correcte? Viu al Pla del Penedès, té 3 fills i, com podeu veure, un altre a Camp. De l'altra banda tenim en Gerard Forest i Dalmau, nascut a Figueres l'any 1980, en Gerard Forest té Dissertació en Filologia Catalana i professor de secundària, tot i que actualment treballa a temps complet al sindicat intersindical. D'acord? A banda d'això és membre del grup Coine des de l'abril del 2021, escriu a la revista de cultura digital Núvol, on ha publicat El decàleg irreverent en defensa del català, que és un llibre que ja va per la seva 6ª edició. Al febrer es va publicar a la mateixa editorial el llibre d'entrevistes Un país als llims, 8 entrevistes i un pròleg. I ha començat la redacció d'un tercer llibre, que parla de la importància de l'activisme lingüístic. Viu a Castellbisbal i té un nen i una nena. Començarem pel primer bloc. La família és clau per a l'educació dels catalans del futur. Dolors, començarà amb tu. Com a mare de 3 fills i aviat 4, com veus l'afirmació que més fills, més fàcil és educar bé, ja que cal tota la tribu per educar? Primer deixem centrar-me en el tema aquest de la tribu, que si algú sap de natalitat o ha tingut fills i en llegeix, és un tema bastant present. Ens ve del castellà, perquè en castellà també diuen tribu, en anglès li diuen village, que vol dir el poble, i remet una mica a la idea aquesta que les generacions passades no criaven els fills només de família nuclear, sinó que era una criança compartida per la comunitat, el que és la família extensa, veïns, etc. I crec que és important dir-ho perquè estem molt acostumats que moltes crítiques a la família nuclear com a insuficient per criar fills venen sobretot, com a mínim a Catalunya, de l'àmbit d'esquerra, però hem de pensar que també a la dreta s'ha qüestionat aquesta idea de si la família nuclear és suficient com per criar els fills, d'acord? Penso en societats molt diferents a nostres, com seria Estats Units, a l'àmbit de la dreta conservadora, teniu Jordan Peterson o una noia que es diu Lila Rose, que és catòlica als Estats Units, que també qüestiona aquesta idea com la família nuclear si és insuficient, és a dir, que és la base primera, però no prou per educar els fills. Perquè, enllaço, quan parlem de causes de la baixa natalitat, sovint, correlacionada amb moltes altres, com hem parlat aquí, els canvis de la modernitat, la religió, etc., és que les famílies s'han empetitit no només perquè han tingut menys fills, sinó s'han empetitit també perquè l'educació ha recaigut només, en el millor dels casos, en les dues figures paternes, el pare i la mare, o el que sigui, però les dues figures paternes. Llavors, és a dir, que quan menys som, quan més petites són les famílies, més fills costa tindre i més dificultosa és la tasca de tindre fills. Relacionat això amb les famílies nombroses i pensant en la situació dels catalans. La primera cosa és, si eduquem nosaltres només com a família els fills en la catalanitat, si només ho fa la família nuclear, és insuficient. Per tant, sí que cal tota la tribu en el sentit més ample, que això també ho tocarà al Gerard, i
quan parlem de famílies nombroses, el que tenim és, encara que sigui només el pare i la mare, un guany respecte a la criança, perquè a més fills, més fàcil és criar. Ja sé que potser quan els tens molt petits, aquesta afirmació sembla mentida, perquè a cop i volta tens 3 nens petits que són molt demandants, però a mesura que es van fent grans, el que veus és que és molt més fàcil criar-ne 3 o 4, jo encara no he tingut l'experiència de 4, que no pas criar-ne un, perquè les dinàmiques que creen entre ells ajuden a la mateixa criança. I a més, que molts cops, com que uns són més grans que els altres, s'ajuden entre ells. Si pensem això en termes lingüístics, el que veiem és que les famílies nombroses, en el cas dels catalans, no només són bones perquè incrementen el número de catalans totals que tindrem, sinó que incrementen la interacció en català que tindran els nostres fills. Jo, per exemple, visc en un poble del Penedès, a l'escola ja tinc 2 que van a l'escola, doncs, perquè us situeu, estem al 20% de català de casa. O sigui, els nens que tinguin el català de casa és un 20% a les seves aules, que és molt poc. Si ens situem en un poble petit del Penedès, com a mínim, a mi em sembla molt poc. Però, en canvi, ells, l'ús que fan del català és immens, perquè tenen les relacions que tenen entre ells, que són relacions entre iguals, no és només la relació jeràrquica entre el pare i els fills, que és important per la llengua, però que no et permet les transgressions que et permeten les relacions entre iguals, i, a més, els dona més força per, en altres ambients on ells no són majoria, contagiar una dinàmica lingüística positiva a l'entorn. No sé si m'he enrotllat una mica, però, resumint, cal tota la tribu, si entenem tota la tribu, que no només el que farem els pares és insuficient, sinó ens nutrim d'un entorn que ens ajudi a una consciència lingüística, i que, en el cas dels catalans, estaria bé que entenguessin que aquest entorn també ens dona tindre una família nombrosa que ajudi a la cohesió i a la consciència lingüística entre els nostres fills. Molt interessant, Dolors, aquesta reflexió sobre tot aquest punt que, evidentment, si no tenim les famílies que teníem abans, en què convivíem amb els avis, amb els tiets, amb els cosins segons, com a mínim, si una família, uns nens, són 3 o 4 germans, molt més fàcilment poden estar imbrincats en la pròpia cultura, podent-se relacionar entre ells, que no. Si tens només un fill, que al final es relacionarà amb altra gent, tu pots buscar un poble que estigui molt català o poc català, però encara que estiguis en un entorn potser una mica més hostil, si som 4 germans o 5, entre nosaltres formem la nostra pròpia tribu i mantenim el llegat dels nostres pares. Molt interessant. Ja seguint amb el tema, per tu quina és la visió sobre el paper de la família en l'educació, especialment en la relació amb tota la pili? Vull fer una petita postila, i és que jo ja sé que el terme tribu s'ha fet servir en llibres sobre famílies, etc. Però jo sempre dic que l'important és assolir hegemonies. Totes les ideologies, siguin d'una banda o de l'altra, aspiren a ser hegemòniques, i per tant jo penso que és un terme que a mi personalment no m'acaba d'agradar, perquè la semàntica és molt important. Tenim la Catalunya que tenim, sabem, per exemple, que possiblement estem parlant del mateix concepte, però que no és el mateix a la Catalunya d'avui parlar d'autocentrament, per exemple, que de replegament. Replegament és una paraula que genera resistències, i és així, i que no et permet eixamplar la base tal com ens agradaria. Autocentrament és una paraula bastant més positiva que ens permet fer-ho, no? I, per tant, evidentment, sense hegemonies ideològiques no pots fer política. Els últims 10 anys hi ha hagut majories de 74 diputats independentistes al Parlament de Catalunya i la política lingüística que s'ha fet és 0. Per què? Perquè no hi havia una hegemonia discursiva en favor de la llengua. Qui dominava el relat sobre la llengua? Ciutadans. Hauríem pogut tenir 135 diputats independentistes de 135 persones del Parlament i no s'hauria fet cap mena de política lingüística si no haguéssim dominat el relat. Per tant, a mi la paraula tribu no m'acaba d'agradar, això és la meva petita postila, entre altres coses, perquè em recorda l'Anna Gabriel quan deia és que els fills els ha d'educar la tribu. Això és una manera també de desresponsabilitzar-te tu de la criança dels fills. La tribu és una cosa molt àmplia i molt abstracta que vés a saber qui és i què és i quins valors transmet i si poden ser contradictoris entre ells, també, no?
O també em recordo una miqueta un article que vaig fer aquest estiu, que em va valdre les injúries i els dicteris de la dreta extrema nostrada, que es deia o tribu o nació, Orriols no és la solució, i que tribu, evidentment, no tenia un sentit positiu. Nació és una cosa més àmplia que la tribu, perquè precisament jo tot el que faig, si aquest matí a les 12 era a Valls i aquesta tarda sóc aquí, ho faig no per la nació, ara parlar de nació en un sentit ampli, sinó per la mini-nació que jo m'he creat al meu poble, que és Castellbisbal. I què és la teva mini-nació? Doncs el petit espai de confort que funciona en català en el qual jo puc actuar. I en el qual jo unilateralment, en aquest petit espai de poder que tinc, li vaig dir a la meva dona castellanoparlant de Sant Andreu de la Barca, que té 4% de catalanoparlants, que no havia parlat mai en català fins als 18 anys, que se'n va anar a l'EOI de Martorell, en què li vaig dir unilateralment, escolta'm, oi que vols tenir fills? Sí, per descomptat. Oi que tu no faries res que a mi em fes mal en les coses que per mi essencials? Per descomptat que no. Oi que tu parlaràs català amb els fills? Sí, per descomptat que sí. Això és una mini-nació que funciona en català. Per tant, això, la família, en un sentit doncs així petit o una mica més ampliat, és el que permet la preservació de la catalanitat. Per tant, tu pots ser perfectament d'esquerres, per què no? I estar a favor que hi hagin famílies. Perquè la paraula família, igual que la paraula nació o nacionalisme, és aideològica als països normals. Una altra cosa és que nosaltres som un país extremadament anormal i amb molts traumes ideològics a una banda i a l'altra, totes les bandes, però és un terme ideològic. Vaig acabant, Jo tot el que faig, ho faig per la meva mini-nació. La meva obsessió és que els meus fills no acabin en una reserva índia, és a dir, que no siguin una tribu, perquè això de la nació catalana, no sé si us n'heu adonat, sempre hem de concretar les coses. Què és la nació catalana? Què és? Qui és? Fixeu-vos, la nació catalana, jo he fet moltes xerrades els últims anys amb gent true patriots. True patriots vol dir gent que se t'aixeca del Consell, o de l'ANC, o de no sé què, o d'Òmnium, perquè els polítics són uns traïdors, perquè es van posar dins del maleter del cotxe i se'n van anar cap a Brussel·les. Traïdors i covards. Una estona després, com que la gent que organitza les xerrades els agrada quedar amb els ponents, o fer una Coca-Cola, ens anem a prendre una copa al bar de davant. I aquests true patriots que et diuen això, el primer que fan unilateralment ells sí, quan veuen algú amb una pigmentació cutània conflictiva, és parlar-li directament en castellà. I aleshores tu, quan tornes d'Amposta, posem per cas, i fas 200 quilòmetres, el que dius és, clar, amb aquest material humà difícilment ens en podem sortir. Clar, perquè una nació és el material humà, que és una nació, no és una idea abstracta. Què és el català? Les persones que parlen català habitualment a Catalunya. Estem molt acostumats als onanismes mentals. Per tant, concretem les coses. Acabo. Per tant, la família és important perquè sí que és veritat que els nostres fills temporalment poden mimetitzar els valors horitzontals. Què vull dir? Que et poden fer zero cas a tu, quan són adolescents, i fer tot el cas del món aquell nano xupiguai que és castellanoparlant que diu que el català és una merda i et pot venir el teu fill i dir-te que el català és una merda. Pot passar amb 16 anys, pot passar. Però al capdavall, qui més influeix en el fill o la filla, en qui més temps passes amb la família al llarg de la seva vida, no amb aquell company xupiguai amb el qual segurament no es casarà, i per tant la influència és aquesta. Per tant, ells acaben mimetitzant els valors d'una manera o altra, a no ser que sigui un cas extrem d'odi als pares o el que sigui, de la família. I això, per tant, l'ésser humà és molt important que tinguem clar que funciona per mímesi i per tant és important que nosaltres transmetem valors positius, i ara vaig una miqueta al meu tema i acabo ja, també a nivell lingüístic. És que a mi em venen gent i em diuen és que el meu fill parla castellà. Molt bé, i tu parles sempre en català? No. Però tu no t'has adonat que els nens de 3 anys són infinitament més llestos que Einstein i que amb 3 anys ja saben quina és la llengua important al grup i quina no? Per tant, si ells veuen que tu canvies de llengua com qui canvia de calces i de calçotets, què et penses que faran els teus fills? Per tant, nosaltres hem de transmetre, en la mesura que puguem, una catalanitat forta als nostres fills. El problema que tenim en aquest país és que de vegades la dreta es passa de frenada en forta i que l'esquerra associa catalanitat forta amb feixisme. I per tant, ni una cosa ni l'altra. Ens hem de centrar tots en els objectius que volem. Per què creus que hi ha fills de pares catalanoparlants, de família catalanoparlant, que parlen castellà entre ells i en alguns casos fins i tot amb els propis pares? Ho has dit, però
argumenta una mica més. A veure, l'any 1630 i escaig, el comte d'Olivares es va passar durant 20 anys pensant com podia petar-se les constitucions catalanes, ja. És a dir, això és una cosa que ve de molt lluny, l'intent de substitució de la llengua catalana per la llengua castellana o de les constitucions catalanes per les castellanes. Sabeu què va idear ell? Va dir, mira, escolta'm, quan vagin a la guerra els nostres militars, que abusin de la població civil i a mesura que n'abusin, els altres, això sonarà per eternes sonàncies, la història és cíclica, es repeteix, els altres es rebotaran, faran una sedició i aquesta serà l'excusa perfecta per suprimir les constitucions catalanes. 155, sona, no? El que passa és que el rei que hi havia amb el comte duc d'Olivares, que era Felip IV, no va voler anar tan enllà. Ara, actualment, l'estat espanyol, que és un estat lingüicida, diguem-ho clar, se li dona una conjunció astral perfecta per poder liquidar el català. Ara vaig als nens, estic fent d'allò, però vull fer una panoràmica general. Quina és la situació? 1. Globalització, per tant, van dopats els espanyols. Ara sí que ho tenen millor. 2. Tenen els instruments de poder. I 3, els catalanoparlants que han estat baquetejats durant generacions tenen molt sovint l'autoestima a l'alçada del batum. No? Què passa amb els nens que tenen aquest panorama, i que no... que tu, l'avi els hi pot dir, ei, tu no saps com he patit jo, parla català, que no saps com vaig patir jo el franquisme. Què li expliques a un nen de 8 anys del franquisme? Le pilla lejos. Que no li has d'allò. Què està passant amb els nens? 1, panorama mediàtic. Per què parlen en castellà els nostres fills? Mira, jo quan era petit, o el Guillem, tu no sé si em va enganxar, jo de 4 teles, al canal, de 4 teles, abans de les privades, a l'any 95 o 96, de 4 teles, 2 i mitges eren en català. TV3, aleshores menys bilingüitzada, 33 Super 3 i el circuit català de Sant Cugat, a la 1 i la 2. I més d'un 50% de l'oferta era en català. Sí? Ara, els nens tenen l'eina del dimoni. Tolstoi deia, la música és la cornamusa del diable, perquè excita les passions, per això en algunes religions està mal vista, no, la música, això és l'eina del dimoni. Per tant, aquí tenen un oceà de continguts bestial, molt majoritàriament en castellà i en anglès. No? Jo parlo amb profes que em diuen, és que els meus alumnes, nascuts aquí, parlen latino. De debò que està passant, Està passant. Bueno, clar, això, l'eina del dimoni. 1, panorama mediàtic. 2, minorització demogràfica, minorització lingüística, és a dir, hi ha col·les on hi ha un catalanoparlant de 30. Per què parlen castellà? Perquè estan mimetitzant. Tu sempre, quan ets petit, sobretot, i no tens una maduresa formativa, tendeixes a imitar els iguals, no l'autoritat paterna, amb excepcions, amb les que vulgueu. Una altra, les famílies no són prou proactives. És que hi ha un problema familiar. Si no hi ha hagut immersió lingüística a Catalunya és perquè a moltes famílies els era absolutament igual la llengua en què es fessin les classes als seus fills. Fins i tot ara trobes famílies catalanoparlants, us n'heu adonat, no? Que els seus fills parlen en català i a ells els és igual. I són catalanoparlants i ho estan normalitzant i banalitzant. Jo cada setmana a Castellbisbal em trobo fills que parlen català amb els pares. I dius, escolta'm, si tu no hi actues en això i ho normalitzes, malament. I l'últim, acabo, l'escola. L'escola castellanitza, òbviament. Han de dir, no? Per què? Fàcil, perquè no hi ha immersió. Ja està. Per tant, el que hi ha a l'escola és dues coses. Una, conjunció. Nosaltres hem confós en aquest país immersió amb conjunció. Conjunció vol dir tots junts i vejam què passa. Hi ha col·les que vehiculen en català i col·les que vehiculen en castellà, això ho sabeu. Per tant, hi ha segregació lingüística. Quan diem doble xarxa, existeix a la realitat. A Cornellà tu pots tenir un col·le de primària que ho fa molt bé en català perquè les mestres estan molt conscienciades i es fa en català, i a 50 metres o 300 tenir un institut que fa la major part de classes en castellà. No? Definició de doble xarxa. A la realitat, no al paper. El paper ho suporta tot. No? Per tant, l'escola que castellanitza i, a més, hem tendit a la llatinització. Per tant, profes que parlen en català o capellans que parlen en català mentre els feligresos parlen en castellà. Us he assenyalat aquí 3 factors, entre d'altres, que influeixen en la castellanització dels fills. Acabo. Fa poc, en un poble del Baix Llobregat, em va venir un tropàtriot i em va dir jo ja li dic al meu fill, tu t'has fet de la colla dels renegats. I dic, però tu per què li dius això al teu fill? Perquè ara en aquest poble, que té 5.000 habitants, 4.000, majoria catalanoparlant, diu, els nens catalanoparlants es parlen en castellà entre ells. I dic, jo li dic al meu fill, t'has fet de la colla dels renegats. I dic, molt bé, d'acord, tu externalitzes allò que t'estimes, ho sabeu, no?
Allò que t'estimes, tu, evidentment, la defensa d'allò que t'estimes, tu externalitzes, que ho faci un altre. No ho defenses tu, oi que no? Tu externalitzes allò que t'estimes. I vaig dir, tu fas immersió? Va dir, què vols dir? Quan tu vas al cotxe, sona casualment només música en català o ràdios en català? Quan dic ràdios en català vull dir ràdios bilingües, ja sabem com va, no? No. Quan al teu fill no li agrada el que fan al Super 3, tu has buscat un seguit de pel·lis, un catàleg de pel·lis per posar-li a Prime Video, posem per cas que n'hi ha centenars pel·lis en català? No. Doncs llavors tu què li demanes a la resta del món mundial si tu a casa teva, tornem-hi, a la teva unitat familiar no ets proactiu en la defensa de la llengua? El resultat és que el teu fill es fa de la colla dels renegats. Bé, Dolors, davant d'aquest panorama que et pinta el Gerard, què podem fer com a pares perquè els fills dels catalans puguin viure realment en català sense amagar la seva llengua? Bé, de fet, moltes de les coses que diré, en certa manera ja les ha dit el Gerard. Hem de ser conscients que els nostres fills es criaran en entorns on són minoritaris i, per tant, segurament no els podem criar de la mateixa manera que s'han criat altres generacions en entorns molt catalans. Jo tinc 5 punts. La primera part és el pacte familiar. Abans de tindre fills, segurament tenim molts pactes sobre com els criarem. Evidentment, com a catalans, un és la llengua i l'exemple que donarem com a família. Si això es pot, si pots incloure no només el pare i la mare, sinó el que deia abans, la família extensa, perquè doni exemple, doncs encara molt millor. Per exemple, jo estic casada amb el meu home que és català, per tant, tampoc hi havia cap dubte que anàvem a parlar en català, però en casos de parelles mixtes, crec que és molt important que s'entengui que la llengua a criar els fills hauria de ser el català. I si pot ser, a més, la llengua que parlen els dos pares, molt millor. Perquè si no també els genera confusió i no m'he que estrany que els pares es parlin a una llengua, però entre ells no, d'acord? Llavors, igual que hem d'entendre que en general en tots els temes de l'educació la casa no és una democràcia, no són els fills que voten i trien quins valors li transmetem. En el cas lingüístic i nacional, tampoc, d'acord? Són els pares els que decideixen i la idea de «ai, no vull coartar la llibertat del meu fill», això no té sentit. És a dir, tu li dones unes bases i si ell, quan sigui gran, vol transgredir-les, ja es farà quan sigui gran, però tu li has de donar unes bases fortes en els valors que tu tinguis, el que tingui cadascú, i a més, en aquest cas, en la consciència nacional, d'acord? La segona cosa és no considerar el que deia Gerard, els nens que no són estúpids. Jo crec que s'ha d'explicar la realitat demogràfica i general del país. Jo sempre he intentat, però sense connotar-me de manera negativa, explicar als meus fills, doncs sí, va haver-hi una part, va vindre immigració espanyola, aquest nen, doncs, els seus avis són d'Extremadura, per això veuràs que parlen en castellà, etc. A vegades ell em comenta, doncs aquest nen parla molt bé el català, però els seus pares són, per exemple, del Marroc. Fins i tot he tingut converses amb el meu fill de 6 anys com dient veig que aquest nen que ha vingut fa poc del Marroc i els seus pares no parlaven ni castellà ni català, parla molt millor català que no aquest nen que ha vingut, o sigui, la seva família ha vingut del Marroc, però la mare li parla castellà. Però com a mínim al meu poble passa que hi ha algunes mares, els pares no els veig tant, però algunes mares marroquines que sí que els hi parlen castellà directament als fills. I per tant, aquells nens ja tenen una relació sentimental amb el castellà. És a dir, s'ha d'explicar la realitat als fills, perquè si tu els hi dius que aquí, no vull entrar en definir el tema, però aquí tothom és català i tots som catalans i després veus que tothom parla coses diferents o que hi ha gent que no fa servir mai el català, pensar, bueno, si tots som catalans i podem parlar castellà, per què no puc parlar castellà jo si tots som catalans igual? M'explico? Llavors, és important no prendre com a tontos els nens i explicar-los la realitat lingüística i nacional del país. Hi ha molts llibres que parlen sobre Catalunya, sobre la nació catalana, que els hi podem donar als nens, que els introdueixin al fet nacional des d'un punt de vista que sigui capaç d'entendre un nen, d'acord? Un segon, no sé si el Gerard volia afegir. No, deixa acabar i després ja... El tercer punt és el que deies de l'exemple. Jo m'he trobat també en molts casos. És a dir, pot ser que tu siguis un gran exemple pel teu fill, no canvis, la teva parella tampoc canvi i que els teus fills vagin a l'escola i acabin canviant el castellà. Això pot ser perquè jo conec gent molt trista perquè dic, hosti, jo he fet tot el que he pogut i m'han canviat. Pot ser perquè els fills són incontrolables, no pots garantir les coses 100%, val?
Però el que tu no pots demanar és que els teus fills facin una cosa si tu no la fas. Llavors, és incomptable la quantitat de pares i quan parles amb ells et diuen és que no entenc perquè juguen entre ells en castellà i tu després estàs veient que està canviant el castellà amb totes les mares i pares de la resta de llocs i penses, a veure, si la primera cosa que et diuen quan tens fills és no els eduques amb el que diu, sinó amb el que fas, doncs aplica-ho també en matèria lingüística. Tu li pots dir missa sobre l'ús del català, però si veu que tu vas a tot arreu renunciant al català, miracles no pots esperar al teu fill. L'altre tema que deia el Gerard, jo personalment, o sigui, el tema de l'audiovisual o tot això, jo, com a pares, vam decidir que no els hi donaríem ni telèfons ni res d'això. Penso que hi ha molta gent que creu que és molt complicat. Jo crec que quan passes un impàs d'una edat on l'has hagut d'acostumar a que no és el recurs i potser t'ha pintat la paret mentre tu estaves cuinant, perquè és la realitat. O sigui, tens un fill, intentes cuinar, el poses a un lloc, no vol i t'ha pintat la paret. Quan passes aquest impàs, ells troben maneres d'entretindre's i, a més, el que dèiem abans, si a més tens més fills, és més fàcil, perquè llavors s'entretenen entre ells. Jo a vegades dic que tinc més temps lliure sent mare de 3 fills que no d'un, perquè sí que tinc una ocupació com d'organització, però hi ha moments que juguen entre ells. Llavors, el tema audiovisual, jo crec que si es pot restringir al màxim, és beneficiós en sentit lingüístic i en tot el sentit cognitiu que puguem, perquè sabem que tenen un impacte bastant negatiu, els telèfons i tablets de les nens. I quan els haguem d'ensenyar aquest audiovisual durant l'edat que encara els controlem, perquè quan tinguin 19 anys faran el que ens doni la gana, però quan són petits encara els podem controlar, fem-ho amb un criteri lingüístic, a part dels altres criteris que posarem, d'acord? Jo, per exemple, amb els meus, veiem el cap de setmana una pel·lícula i la veiem en català, i la busco a tot arreu, jo el meu la busquem a tot arreu en català, i si no, en anglès, d'acord? Ja sé que hi ha gent que té molta reticència amb l'anglès, perquè l'anglès és una llengua global que també s'ha menjat moltes llengües. Molt bé, però la llengua que s'està menjant a nosaltres no és l'anglès, és el castellà. Llavors, penso que no cal fer-los entendre que tota la diversió és en anglès, però sí que si no pots trobar en català, que tinguis l'anglès com a via d'obertura al món amb altres coses, que no sigui el castellà. I l'última, perdoneu que he xerrat molt, que és la de filtrar l'entorn. Si sabem que la tasca com a família és molt important i és la base, també sabem que l'entorn, sobretot als nens i a certes edats, té un impacte molt important. Llavors, al màxim temps que puguem, crec que també hem de filtrar aquest entorn. Vol dir, quan triem extraescolars, quan pensem en què farem el cap de setmana, també ho hem de triar amb una consciència nacional lingüística. Jo, els meus fills, l'única extraescolar que fan és música i volia que fessin música, però a més és un ambient on si a l'escola es troben que són un 20%, a música pràcticament tots els nens que hi van allà parlen català. Llavors, els estic donant un espai on no són els nens raros, sinó que els altres són com ells i parlen català i els 4 o 5 que no parlen català es mimetitzen amb aquell grup i ja està. D'acord? Per tant, això que seria també espais segurs, però ja parlem després. Evidentment, hem de poder dir en aquest país que ser català és una condició nacional, no administrativa, perquè cal la catalanitat. Si una condició administrativa és el triomf del somni humit de Ciutadans. Ells ho deien fa 20 anys, quan van començar fent el seu discurs, que en teoria era extraterrestre i que ha anat esdevenint mainstream, també, evidentment dopats per l'Estat i pels mitjans de comunicació i pel que vulgueu. Hi ha molta gent dels nostres que ho han acabat assumint, no us sentiu bruts per dir que la catalanitat és una condició nacional, que no vol dir necessàriament que tothom hagi de parlar català al 90% de les converses. Això ja seria un tema molt més llarg de parlar-ne, no? Condició nacional per què? Perquè és absolutament obert a tothom, el català. Fixeu-vos, el paradigma religiós és tancat. Si tu ets evangelista, ho sento, no ets hindú. No és compatible una cosa amb l'altra. Si tu ets ateu, ho sento, no ets musulmà, precisament. Si tu ets cristià, no ets... Val? Per tant, això és un paradigma tancat. El paradigma de l'estirp o de la família és tancat. Ho sento, no us direu mai forest, mai tindreu aquesta sort, vosaltres. És un paradigma excloent. Però el de la catalanitat, el de la llengua, és un paradigma obert. Per tant, tu pots venir dels Andes
i parlar castellà o una llengua indígena i el català et suma a tu. Per tant, això és el més obert del món. Hi ha gent, us ho prometo, que en 8 mesos han après català, i això ho veiem als mitjans i a tot arreu, és obert, per tant, no ens hem de sentir bruts, això primer. Segon, parelles mixtes són la clau de l'avenç internacional de la llengua. El català havia avançat tots aquests anys gràcies a les parelles mixtes. Passaven en alguns casos 2 persones castellanoparlants que parlaven català als fills de manera anecdòtica, però l'avenç internacional de parelles mixtes, i això és el que està fallant ara. A la bilingüització que tenim i amb els catalanoparlants minoritzats i una mica fràgils, el que està passant és que molts fills de parelles mixtes, entre ells es parlen castellà i de vegades també parlen castellà amb els 2 progenitors. Per tant, la clau són parelles mixtes i l'últim. A mi m'agrada molt allò, l'autodeterminació limitada. No? Per tant, autodeterminació limitada, jo que faig amb els meus fills? Els dic, mira, escolta'm, tu tries la pel·li que veuràs. Cap problema, tu ets lliure, clar que sí. La llibertat també està bé, no tot ha de ser imposició. Ara, les 8 pel·lis que ell pot triar, les he triat jo. Per tant, això és autodeterminació limitada i jo sí que crec, i us ho dic per la meva experiència, a Castellbisbal hi ha un 20% de catalanoparlants, 20-25%. Si els meus fills parlen català, amb els nanos catalanoparlants, no he aconseguit, amb els que parlen castellà, bueno, la nena sí, és bastant monolingüe, però el nen no. El nen amb els castellanoparlants parla castellà. Però amb els catalanoparlants parlen tots català, i amb els pares també, i amb la germana també. Si ho he aconseguit, entre d'altres coses, és perquè a determinades hores, no tot el dia, quan jo estic allò, no hi ha tablet, no hi ha mòbil, només hi ha tele quan sopen, quan són amb mi, perquè la mare està fent a l'EOI italià, miren audiovisual en català, que els dona prestigi. I de vegades et ve el teu fill i et diu, ei, que tu ets un tòtil. I sí, com el Vegeta i tal. I dius, dona-te aquesta paraula, ei, calla, púrria primitiva. I això ho has sentit en un d'allò, no? Per tant, és una manera d'adquirir vocabulari i també de tenir un prestigi representacional per la llengua, perquè al futur, ho vulguem o no, és audiovisual, no tornarem a la prehistòria, per tant, l'audiovisual se'l trobaran millor que s'hagin acostumat abans en català. Per tant, jo quan el meu fill em diu vull aquesta pel·li que veu allà, sí, fill, però és en castellà, ell ja em diu no, si no és en català no, i canviem de pel·li. Molt bé, enllaçant amb això, Gerard, què és realment la immersió lingüística i creus que hem estat visquent en una mentida? Ara, la immersió lingüística en aquest país, de bojos, ningú no sap què és. Jo parlo amb gent i em diuen, immersió lingüística, sí, que els profes facin la classe en català. Això no és immersió lingüística, col·lega. Això és llatinització. Us dona la diferència entre llatinització i immersió? Podríem aconseguir, no ho aconseguirem mai, mai, que el 100% de classes en aquest país es fessin en català i la llengua faria, que és el que està fent ara, com va passar abans del Concili Vaticà II. Sabeu que el Concili Vaticà II va dir que hem de fer les misses en llengües vernacles, ja n'hi ha prou que el capellà estigui d'esquena als feligresos, faci la missa en llatí, mentre la meva àvia parlava en català. Per tant, què està passant als col·les i instituts? Que els capellans fem les misses en català i els feligresos parlen tots en castellà. Això no és immersió, repeteixo, això és llatinització. La immersió vol dir ús vertical. Vertical vol dir amb els profes, amb els docents, i en la mesura que es pugui horitzontal amb els alumnes, per tant, vol dir proactivitat. Per tant, proactivitat, actuar, especialment on el català no té gaire presència social. Hem viscut a Matrix, allò que dic jo, hem viscut a Matrix perquè ens ha agradat viure a Matrix, perquè l'important en aquest país sempre, en un país amb un gran conflicte lingüístic, no hi ha conflicte social a Catalunya. No n'hi ha. Per què? Perquè els catalanoparlants sempre acoten al cap, no hi ha conflicte, però hi ha conflicte lingüístic. Tu pots ser un regidor d'Esquerra Republicana a Barcelona i anar a demanar un gelat de maduixa i l'amo argentí de la gelateria de la hòstia et pot dir tu surt d'aquí perquè estàs sullant la meva capacitat auditiva amb la teva llengua fastigosa. Per tant, hi ha conflicte lingüístic, i això. Per tant, ara ja m'he perdut una miqueta. Immersió vol dir ús. Atenció, fixeu-vos al Matrix en què hem viscut, o Planeta Piruleta. Hem dit que hi havia immersió, però no havíem regulat fins fa un any, el 2024, els espais informals de la llengua. És a dir, extraescolars, no estava regulat. És a dir, estem subcontractant empreses que no ho fan en català. Menjadors, Fundesplai, tot això, que ho fan en castellà, que no estava regulat. Ho vam regular fa un any. A mi una vegada em van segrestar la filla, havia de venir a dinar a casa, me la van segrestar i la vaig anar a buscar allà al menjador.
I vaig anar i tots els monitors parlaven en castellà amb els nens a Castellbisbal, a l'escola pública de Castellbisbal. Per tant, això no estava regulat. Ell diu, hem viscut en una autoficció total, i acabo. L'any 1994, ha plogut molt, fa 31 anys, ja hi ha una sentència del Tribunal Constitucional, que viure a Espanya no és inocu, no? Que deia que el català no podia ser l'única llengua vehicular, i hem viscut en una autoficció total pensant-nos que realment el català era i podia ser l'única llengua vehicular de tot el sistema educatiu, malgrat que el 40% de classes a secundària, i això ho sabien els polítics, es fessin en castellà. Bé, i enllaçant finalment amb el tema de la immersió, quin paper o no paper han tingut els pares i els docents en tota aquesta ficció? Mira, hem de ser crítics amb tothom, perquè això ha estat una conxorxa d'enzes. Això ha estat una conxorxa d'enzes de tot plegats. És que la culpa és dels profes. Però si tu te la pelava, la llengua que es fes en les classes, sí que era igual, perquè tu no volies anar a discutir amb el director de l'institut, perquè això és conflicte. I el català, l'homo catalànicus i la dona catalànica, el seu principal tret idiosincràtic és de fugir al conflicte. Quan dic conflicte, que no estic parlant de cops de puny, la gent s'imagina Ucraïna, Palestina, militars, tancs, que no estic parlant d'això, conflicte. Conflicte vol dir, jo per aquí no hi passo, i això no, i punt. I m'és igual el que diguis. I si no, me'n vaig a una instància superior. Jo, per exemple, als meus fills a la piscina els hi feien en castellà a les classes, jo vaig anar a la regió de l'Esports i vaig dir, hi ha un reglament d'ús lingüístics que ho has de complir. Ella va gestionar-te malent que va dir, ha vingut el papa del Jan i l'Ona i ha dit que ho he de fer en català. I des de llavors n'hi ha molts que em giren la cara. M'és absolutament igual, però ara ho fan en català amb els meus fills. He assumit el conflicte. M'és igual, sí, total. Són uns llepascrots, no?, aquesta gent. Llavors, va haver-hi una directora d'un digital molt important que m'ha dit, tens raó, quan dius que els pares en part hem estat responsables, perquè el col del meu fill, d'un digital true patriot, que diu, clar, el Francisco feia classe en castellà i jo mai vaig dir res. Ja està, ja ho tens. Docents, no han estat formats. Per tant, tu has de tenir un exèrcit d'orcs immersors, 100.000 orcs immersors, formats per Sauron, per tal de fer immersió. Si no hi ha condicions objectives, com vols fer la immersió? Dient, fem la immersió. No, tu has de tenir-los formats, és igual si són catalanoparlants, castellanoparlants, o si venen de l'Índia. Ells han d'estar programats mentalment i han de pensar, soc brut si no ho faig en català, per tant, tu els has de donar arguments, has d'allò, i acabo. Hi ha una inspecció. Jo soc d'un sindicat educatiu, sí, perfecte, però els drets lingüístics, per molt que hi defensi els drets laborals dels profes, els drets lingüístics són dels alumnes i, per tant, els docents tenen deures lingüístics. Drets laborals, deures lingüístics. I a qui no ho compleixi, la inspecció ha d'actuar i, per tant, hi ha hagut poca formació, poc control, molta laxitud, molta comoditat i, per tant, tu et trobes profes que reprodueixen la diglòssia que tenen amb la verdolera de la punta del carrer. I no, si tu ets profe, tu tens una responsabilitat social extra. Com veieu, tu Gerard i també Dolors, una possible doble xarxa escolar en l'actual context demogràfic, social i legal? A veure, jo fa temps que he escrit a favor de doble xarxa. Si penso com a mare i també com a docent de secundària, crec que és impossible aconseguir que ara mateix tota la xarxa sigui en català, per qüestions que podien ser legals, però també per qüestions de tot el personal que tens. Llavors penso que és més factible que hi hagi una doble xarxa on realment es compleixi la immersió i com a pares tinguis la seguretat que tu estàs portant el teu fill a un lloc on la compliran. Però no només això, sinó és que trobo que hi ha un moment que també és necessari pels fills, sobretot en alguns contextos de minorització enorme, que puguin anar a un entorn on el català no sigui tan residual, perquè la importància dels iguals fa que a vegades per molt que un profe ho faci bé, si al final tot el teu entorn i tots els nens porten el castellà, per tu és dur. Jo pensant com vaig ser nena, és molt dur, d'acord? I quan es parla de doble xarxa, sempre hi ha la idea que això farà que només els catalans vagin a la xarxa catalana i els altres no hi vagin. Jo no crec que sigui així. O sigui, penso que encara tenim una mica d'atracció, que hi haurà gent que triarà la xarxa a 100% en català perquè està a favor del català o per altres consideracions que farà ell,
siguin quines siguin, i que això farà més fàcil que aquests nens que vagin allà puguin, com a mínim lingüísticament, catalanitzar-se, perquè tindràs un gruix més gran de nens que parlen català, uns mestres conscienciats i aquests nens que vindran en aquesta doble xarxa que serà més fàcil de catalanitzar-se, d'acord? Per tant, jo penso que és una de les solucions que en aquest moment, en aquest context demogràfic que tenim, hauríem d'intentar implementar. Molt bé, Dolors, ja... Mira, a mi fa poc em van demanar a la revista Catalunya què em pensava i la meva resposta va ser bastant convergent i vaig dir, depèn. Depèn per fer què? Primer, ja tenim una triple xarxa a Catalunya, ja ho he dit abans, això existeix, Triple xarxa, ara no sé si el que seria xarxa catalana funciona realment de manera immersiva, però bueno, tu tens col·les que vehiculen en català majoritàriament, tens col·les que mig i col·les que ho fan en castellà. Si tu em dius una doble xarxa per fer el que estem fent ara, no, de cap manera, m'estimo més el que tenim ara. Però si és per continuar fent això, llatinització, uns en català i la resta en castellà, no. Per tant, hauríem de veure com ho fem i amb quins instruments. Això primer de tot. Segon, som el país dels malentesos. Oi que ningú en 30 anys... No hem arribat a cap consens terminològic de què volia dir immersió? Hem arribat. Per uns és una cosa i pels altres és l'altra, no? Igual que què és ser català, per uns és una cosa, pels altres és l'altra. Bueno, no? Relativisme total. Ningú sap què és la doble xarxa. Ara, abans de les eleccions, es va despenjar un partit polític dient nosaltres proposem una doble xarxa. I van dir doble xarxa. Qui vulgui fer-ho realment en català, que ho facin, consens intern del Consell Escolar. Sabeu que el Consell Escolar és el que representa tots els estaments dels col·les, no? Famílies, alumnes, direcció, tots, que van dir qui vulgui fer-ho que ho faci, amb usos d'allò, i qui no, que continuï com fins ara. I vaig dir, tampoc està mal pensat, però evidentment tu no pots aplicar cap immersió, cap centre, si no hi ha un consens absolut dels estaments implicats. Per tant, per ells era això doble xarxa. Per altra gent és, m'ho invento, 75% català, 25% castellà, o 70, 20 i 10 amb l'anglès, però evidentment aquesta doble xarxa hauria de ser simètrica en castellà, per tant, 75% en castellà o 70 o el que sigui. Per tant, què és la doble xarxa? Encara no hem arribat a un consens de què és la doble xarxa. Jo us dic, depèn. Depèn de qui la controli, com ho vulgui fer. També us he de dir la veritat, que això ho ha explicat una miqueta la Dolors. No pot haver immersió real si no és voluntària. És a dir, si tu ets un pare de Ciutadans i jo li dic al teu fill immersió, català, i ell vol aixecar el caparró, em vindrà ell i em dirà tu, he vingut a parlar amb el director del teu centre i ara et trencarà les cames. No? Jo no ho puc fer si ell no em dona permís sent de Ciutadans. Per tant, això és una mentida que ens hem dit. La immersió no pot ser, si no és voluntària, ara, voluntària pot ser o de les famílies o de consensos interns, i qui no hi estigui d'acord del consens intern del col·le, ho sento, majoria absoluta, busca't un altre col·le. Per tant, és molt complicat aquest tema, jo no frivolitzaria sobre això, jo mai em tanco res, hem d'anar veient què passa. Ara mateix no és viable, ja ho sabeu, no és viable. Si hi hagués una sentència del Tribunal Constitucional molt dura, que ens hi posés un mínim del 25% de castellà o més, segurament hi hauria famílies que dirien jo vull això i tinc aquest dret perquè m'ha reconegut a Europa, veiem què passa. Però sense una sentència dura això difícilment es produirà. No començarem a obrir escoles immersives d'un dia per l'altre, com han fet al País Basc. Per tant, allà, encara que els imposessin el mínim, allà tindrien una doble xarxa real. Per què? Perquè controlen ells el seu sistema educatiu. Fixeu-vos, us sona que fa poc van discutir la nova llei d'educació de Basca? Us sona? Ara, les icastoles les controla l'AP, les controla l'Esquerra Abertzale, ells controlen les icastoles. I Podem els hi va fer bullying intern i els va dir això ho hem d'integrar a la xarxa pública, perquè això és segregador i això és privat. L'Esquerra Abertzale, que saben aguantar una miqueta les contradiccions, sabeu què els hi van dir, els de Podem? Puja aquí dalt i balla, que això ho controlem nosaltres. Per tant, això són els nostres votants futurs de demà, això no ho integrarem. Gerard, Sí. per acabar, és una pregunta que tenia pensada pels però la Dolors. Puc fer una precisió? No, sí. Que sapigueu que hi ha Xafa, que és una associació de famílies, que el que va intentar és, com que era molt difícil arribar a, sense definir-la ara molt bé, la doble xarxa, intentar que més escoles, per consell escolar, etc., garantissin que són 100% en català i que la família fes impressió, vull dir per si algú els vol seguir a Twitter, perquè... Molt, queda desmuntat. Era una pregunta pels dos, però sobretot per en Gerard, perquè tu, Dolors, és membre de Residència Demogràfica, llavors
sabem el que penses, També vull dir però coses. tu creus que augmentar la natalitat dels catalans és condició sine qua non per garantir que la llengua perduri més enllà de les actuals generacions? Mira, fàcil. Augmentar la natalitat dels catalanoparlants o que la natalitat dels catalanoparlants baixi menys que la resta. Ah, clar, això tu pots mirar el doble d'allò. Perquè sabeu que estem en un fenomen mundial de descens de la natalitat, que no és només a Catalunya. Si és que està passant a Sud-amèrica, en 60 anys, han passat de 5 fills, no sé si ara estaven a 1,7, 1,9, ja estaven per sota de la taxa de reemplaçament. En 60 anys, Us estic dient, un dels països... És important? Sí. Per què? Però jo sempre ho dic, si tu vols integrar, necessites correlacions lingüístiques. Allà on hi ha un 70-80% de catalanoparlants, la integració dels al·lòglots, o no hi ha gaires castellanoparlants. Ella estava parlant de la integració d'alguna gent. Segurament hi ha pocs catalanoparlants, però hi ha poca interposició de castellanoparlants. Per això hi ha nens àrabs que parlen català, segurament, no? Complicat, perquè els que venen perquè les mares que ja li passen al castellà... Això és un altre fenomen, no? Però la integració no es produeix on hi ha una majoria catalanoparlant, per tant, ens interessa pujar les proporcions de català. És molt intuïtiu. És a dir, tu pots dir 1000 vegades enmig de la plaça Major de Santa Coloma de Gramenet som un sol poble, i això no augmentarà. No farà que hi hagi més catalanoparlants. Tu necessites condicions objectives. Vull. Per tant, quin és l'objectiu a Alacant del català? L'objectiu a Alacant del català és passar d'un 3% de catalanoparlants a un 3,1%. Objectius realistes. Per tant, quin és l'objectiu? Que demà tothom parli català? No. A pujar les correlacions lingüístiques del país i, per tant, no sé si aconseguirem que nosaltres... És bo, que es faci aquest discurs, a veure si cala en algunes famílies. Si hi ha 50 famílies que tenen 6 fills, fent el discurs que fa la renaixença demogràfica, millor pel català. No sé si aconseguirem fer-ho a 8.000 famílies, no? Ara, sí que hem d'intentar, en la mitjana, perquè nosaltres volem integrar, No volem ser una tribu, volem integrar. Volem ser el grup referencial i majoritari d'aquest país, per tant, necessitem ser més. Per tant, és important la natalitat? Sí. Fixeu-vos, acabo. Hi ha gent que diu, no, això la natalitat és de dretes, no sé què. Alguns, hi ha una part de la dreta que s'ho ha volgut apropiar i altres ho han defugit. Però hi ha gent molt d'esquerres que quan tu tens el segon fill, inconscientment, sabeu què és el primer que et diuen? Ai, amb molta alegria, Ai, que bé, ara tindrem un nou catalanet. I són d'esquerres i comunistes. Per tant, inconscientment saben que la natalitat és important per la preservació de la nostra nació. Molt bé, vols afegir alguna cosa? No, és igual. Deixem-ho per l'altre. Va, d'acord. Jo també estic d'acord que molta gent d'esquerres també té aquesta mentalitat, que potser no... O sigui, imaginem que només la gent amb una ideologia la té, però que no és cert. Evidentment, el tema de natalitat ha de ser completament transversal.